Amics i amigues Pota-rogis, ja ho tenim aquí, estem a punt de realitzar el 14 de novembre a Cervelló la Pota-roja, gràcies a l'Ajuntament de Cervelló, gràcies al Club Pota-roja i gràcies al Club Bike and Bici per fer possible que ens veguem en poquets dies a Cervelló. El programa, aquest PDF el podreu veure a la web en castellà perquè tothom el pugui consultar sempre que vulgui. El dissabte de 4 a 8 de la tarda recollida de dorsals. Demanem, sisplau, que tothom reculli el dorsal el dissabte per evitar aglomeracions. Tan sols el diumenge es donarà dorsal a casos justificats. A partir de les 8 del matí, sortida de les diferents distàncies. Podeu comprovar quina és la vostra sortida. Donem sortides gairebé durant 2 hores per evitar aglomeracions. I important també, informació als recorreguts a les distàncies de 8, 14 i 24. Aquest any demanem un material obligatori que és per reduir residus, i amb aquest moviment sostenible que volem fer amb la Pota-roja demanem que tothom porti el seu got propi de casa i pugui emplenar les vegades que vulgui els avituallaments, i amb un material recomanat de mínim mig litre de líquid, telèfon mòbil i paravents. A les distàncies llargues, de 42 quilòmetres i a més a la BTT, es demana obligatòriament que es porti mig litre de líquid al bidó i telèfon mòbil i, a més, material recomanat, un paravent per evitar, o en el cas que hi hagi canvis bruscos de temperatura. També obligatori l'ús de la mascareta durant tot el dia, excepte a partir dels 200 metres de la sortida ja es podrà treure aquesta mascareta. Temps de tall de les diferents distàncies el podreu comprovar al mateix PDF, de la mateixa manera que els avituallaments. Tenim avituallaments distribuïts per tot el recorregut amb molt d'aliment i beguda perquè no us falti de res. Important que diguem això del got, important que tothom porti el got de casa. Serveis, medalla finisher per a tots els participants, també samarreta tècnica, bossa del corredor amb productes dels col·laboradors, entre ells, seguint amb el tema sostenible, una ampolla de vidre Sorea, on a dins hi ha unes sals, no són sals minerals, haureu de treure que són les sals per conservar els elements, i a partir d'ahir sí que la podreu emplenar les vegades que vulgueu i utilitzar-la les vegades que vulgueu. També a les fonts aquestes que tindrem al pavelló de Sorea. Servei de dutxes i vestuaris del mateix pavelló, avituallaments durant tot el recorregut, com dèiem, i a més a l'arribada amb entrepà, servei de recuperació Compex i zona d'aparcament gratuïta a 200 metres de la sortida, i servei mèdic durant la cursa i a l'arribada. Com dèiem, sostenibilitat aquest any unint forces amb l'Ajuntament de Cervelló i amb Remor, Run and Respect. S'han fet una sèrie d'accions per a que l'esdeveniment sigui sostenible, entre ells fer un marcatge sostenible amb material reutilitzat, també reducció de residus, intentant que tothom porti el seu got i nosaltres facilitant que tothom pugui utilitzar amb el seu got tots els avituallaments, i a més punts estratègics ficats de reciclatge per l'Ajuntament per a que tots els residus que generin estiguin sempre ben reciclats. També avituallaments amb elements d'un sol ús, amb estovalles i amb safates reutilitzables. També bolsa reutilitzable que es donarà a tots els participants Toucar. També respectarem l'entorn i no farem recorreguts nous per la muntanya, és a dir, sempre utilitzarem camins fresats i intentarem que sempre sigui així, mantenint al màxim sempre el nostre entorn. I transport públic, a través de l'eina de Google Maps podreu veure les diferents combinacions que hi ha per arribar a Cervelló, però ja us informem que a Molins de Rei hi ha una línia d'autobús que ens uneix. Per tant, moltes gràcies, això ho tenim a tocar, ens veiem el 14 de novembre.